El turisme rural a les coves s'està introduint amb força en el sector a través de la iniciativa privada. Rural en Rieres és una cooperativa que així ho demostra. Prova d'això és la recent inauguració de nous allotjaments. Serafina 1 i Serafina 2 acaben de posar-se en ús per Rural en Rieres, en les condicions que es podran apreciar en aquestes imatges. Com s'ha pogut comprovar, Serafina 1 i Serafina 2 ofereixen les característiques típiques de les construccions rurals, encara que amb les comoditats i servicis actuals. Estes dos vivendes poden allotjar fins a 12 places. D'una altra banda, estos dos allotjaments venen a englosar l'oferta de Rural en Rieres, fins un total de 36 places disponibles entre Casa Terencio 1 i Terencio 2, així com Casa Gaia i Casa Toscana, primeres edificacions en les que es va iniciar Rural en Rieres.